Cristóbal Aguado, bon dia, com està? Bon dia, molt bé. Anem aguantant. Gràcies per acceptar la invitació. Bueno, anem a començar per allò últim. El Consell va anunciar després ahir que va eliminar 6 organismes públics creats per l'anterior Consell del Botànic. Entre ells està l'Agència de Control Valenciana de Control Alimentari, que té, entenc, algo que veure amb la cadena alimentària. Què li sembla a vostè, això? Bueno, cada govern pren les seues decisions administratives. Jo el que tinc molt clar és que en Espanya, com en Europa, n'hi ha molta burocràcia, n'hi ha molts organismes, i a mi el que m'importa és la bona administració, l'economia, el bon servici, l'agilitat, i, des de luego, que no s'abandonen ninguna dels objectius que tenim a l'hora d'administrar i que se faci com cregui l'administració, que tindrà que donar explicacions del resultat de la gestió, no de si elimina o no un organisme. Si ho fan, penso que és per economia. A priori no veu perjuís o pot ser que hi hagi al final o no? A mi que diguen que aquesta funció determina, en comptes de fer-la este organisme que la feia, la va assumir este altre organisme i segurament la va fer molt millor, no me molesta. Una altra qüestió, senyor Aguado. Per què els sindicats agraris, entre ells Asaja, on està integrat ABA, han vetat en la Comissió de Govern d'Intercitrus, que es va reunir la setmana passada, divendres passat, han rebutjat la proposta del comerç privat i de les cooperatives de reprendre la publicitat per a incentivar el consum de cítrics. És difícil d'entendre si no s'explica bé. Naturalment. Nosaltres creiem que els parxes mai són una solució. Són un pla més ample, més ambiciós, i a mi me molesta que determinats actors d'Intercitrus, no parle ara de cooperatives, parle del comerç en concret, no estiga d'acord en que fer la promoció és una part, però és parcial. Espanya, enguany, en la citricultura, té la pinyolà més gran dels últims anys. Com vaig a fer propaganda d'una mandarina si un xiquet no se la pot menjar perquè té un munt de pinyols? Tenim que parlar de la pinyolà. I volem parlar de la promoció, volem parlar de la pinyolà, volem parlar de com podem gestionar una investigació el més objectiva possible, com fan altres interprofessionals, que el contingut sempre és ample. Volem parlar de la mà d'obra que n'hi ha en la citricultura, perquè n'hi ha un destrio extraordinari per mal manipulat. Volem parlar de la formació d'aquestes persones. Volem parlar, en definitiva, d'un pla conjunt propi d'una interprofessional. I portem 10 anys dient-ho. El que no pot ser és que mos vinguin a dir aproveu una promoció, no pagareu vosaltres, ho pagarem nosaltres, per 5 anys o per 3 anys o els que siguen, i que algú se crega que el producte que produeix l'agricultor no és el que paga qualsevol acció que se faci. Mos fan tontos o mos fan inútils, però des de luego el sector productor té el seu orgull i des de luego no s'ha plantejat bé. És, a més, ho han plantejat a última hora, que no se pot ni arribar a fer una campanya de promoció, i des de luego, com dic, portem 10 anys dient-ho, i crec que, al igual que la interprofessional de l'oli, al igual que altres interprofessionals com la llima, n'hi ha acords amples i Intercitrus no se pot dedicar només a fer publicitat sense pensar en les debilitats que té el sector a l'hora d'arribar a un mercat tan competitiu com és el d'Europa, que és on venem la fruita. Pensant que països tercers cada volta van a vendre més taronges en Europa, ja que tenen un acord que han donat Brussel·les en contra del nostre criteri de llibertat de mercat, competència desleal sense reciprocitat. El termini per a reclamar aquestes ajudes, que per cert crec que paga la Comissió Europea en un 80% per a la promoció, es va obrir el dia 14, acaba en el mes de maig. Vostè creu que, tal com estan les posicions, hi haurà acord al si d'Intercitrus? Les organitzacions agràries en el conjunt sempre estem disposats a sentar-se en una taula a fer un pacte d'acord ample i que se posen en marxa en un document de mínims totes les obligacions que se van a acordar de funcionament de la interprofessional, però no parcialment, sinó més ample. I en tot moment hem dit als exportadors, a cooperatives i públicament que nosaltres pensem que deu de fer-se una campanya de promoció molt més ampla de la que estan proposant, en molta més participació econòmica, pagant naturalment els que produïm la taronja, que som una veu més en el programa EIXE, i, des de luego, traure tots els diners possibles de Brussel·les. És més,
també hem demanat que poguera ser un acord de promoció que podria tindre més ajudes si es fera a nivell europeu, implicant a italians, griegos i francesos i portuguesos. Crec que aquest seria el repte d'una interprofessional citrícola europea a l'hora de fer una campanya de promoció i, des de luego, de defendre la citricultura europea. Crec que hi ha que tindre mires més altes i no tan parcials com tenen alguns. Perquè en Intercitrus tinc entès que els acords es prenen per unanimitat. Si no hi ha unanimitat, no es pren cap acord, encara que hi hagin 3 actors i 2 que sí i 1 que no. Efectivament, en el seu moment, ja fa moltíssims anys, quan es va fer Intercitrus, acordarem això, perquè, com sabeu, són 2 costats, un la producció i l'altre el comerç, però en Intercitrus les cooperatives estan en la producció i en el comerç, els comerciants estan en la producció i en el comerç i les organitzacions agràries estem només en la producció. Si no n'hi ha unanimitat, nosaltres no pintem res ahir, ni la nostra opinió, si volen, la poden tindre en compte. I crec que l'eslabó dèbil en la cadena alimentària és la producció i el respecte i el segle XXI exigís precisament per les lleis europees de la llei de la cadena alimentària que se respecte a l'eslabó dèbil, perquè sense l'eslabó dèbil no se pot funcionar. Ahí està la mostra del poc respecte al sector productor. Tenim l'any passat 1 milió de tonellades menys, enguany també tenim 1 milió i pico de tonellades menys de producció. És de veres que la cotització és prou estable enguany, però l'agricultor no trau rentabilitat perquè la producció és molt baixa. Algú té que donar-se compte d'aquesta circumstància i algú té que donar-se compte de que totes les varietats de cítrics que n'hi ha en Espanya que valen i es cotitzen bé, ninguna és espanyola. Per tant, la interprofessional té molt que dir de tot el sector en conjunt per aconseguir estar a l'altura que li correspon a Espanya com a primera potència mundial de comercialització de cítrics en fresc, que per comercialitzar-los, no oblideu, algú s'ha de produir. Bueno, sobre promocions, i ara parlem de com es desenvolupa la segona part de la campanya citrícola i de països tercers. L'actual conseller d'Agricultura, si no estic equivocat, va retirar la partida d'1 milió d'euros per a la promoció específica de la taronja valenciana en els pressupostos del Consell que han entrat en vigor, que van entrar en vigor l'1 de gener. La campanya es deia Taronja Valenciana, va començar en febrer de l'any passat i poc ha durat. I li pregunte si creu que s'hauria de reprendre una campanya que aquella era ben visible en la comunitat valenciana i també incentivava el consum. Efectivament, l'última campanya que es va fer de cítrics l'any passat, se va fer una campanya en una dotació econòmica d'1 milió d'euros. Crec que se queda a mitjan camí el gasto, però va ser important veure que en la comunitat valenciana, perquè és on se va fer majoritàriament la campanya, va ser visible l'aposta que feia la Generalitat, el Consell, per la promoció de cítrics. Jo crec que, segons diu la Conselleria, va seguir fent campanya de promoció. No sé quina quantitat va posar, però, des de luego, en el pressupost que té la Conselleria d'Agricultura, conseqüència de la mala financiació que té la comunitat valenciana, crec que la cosa no pinta bé, perquè faria falta doblar el pressupost de la Conselleria per poder atendre les necessitats que té la citricultura i l'agricultura en general valenciana. Tingueu en compte que el pressupost és ridícul per les necessitats que tenim. No s'oblideu que la comunitat valenciana és l'única d'Espanya i d'Europa que té el nivell que té de terres abandonades, de mitja d'edat superior a 65 anys i de falta d'incorporació de jovens. Això només que se pot salvar en un pla, en una meta molt clara, en un pla d'acció convenient, en una gran inversió per a canviar això i fer unes estructures competitives. Ahí està l'horta de València, morint-se d'asco, que si en 5 anys no fem un milagre, se va quedar deserta i la fotografia no serà la que tenim. Bueno, ha començat la segona meitat de la campanya de cítrics d'enguany i he llegit que l'any ha començat per al sector amb un increment de preus en origen que és semblant al de l'any passat i li pregunta, això vol dir que al productor ja li ix la collita rendible enguany o no? No. Si uno té 10 de fer 100 taronges i ne fa 10, per cares que les paguen, els comptes no ixen. Segon, enguany hi ha més demanda que oferta perquè n'hi ha una baixa de producció. I, des de luego, la climatologia no ha sigut gens favorable al sector i n'hi ha problemes. Tingueu en compte que els països que venen de fora a Europa a portar-nos taronges i mandarines no han pogut tapar el hueco que deixava la producció espanyola.
I tingueu en compte que arrastrem un augment de cost importantíssim des de la invasió d'Ucrània i que tindre més preu o un preu millor que fa 3 anys no significa més rentabilitat, perquè l'energia ha pujat un 300 o un 400%, els abonos han triplicat els preus, els insecticides cada volta en tenim menys i fent més tractaments, i en definitiva els números econòmics, encara que els preus siguin més alegres, no quadren. Però esta és una situació, senyor Aguado, conjuntural o és una tendència? Va dependre de les mesures que es prenguen. Enguany la climatologia està fent estragos i la campanya que ve no té bona cara. Agarreu el cotxe, aneu sent hasta el nord de la Comunitat Valenciana, mireu tota la manta de tarongers que tenim, vegeu els danys que ha fet el ponent de la climatologia, com n'hi ha mitjos arbres secs. Això, de cara a la campanya que ve, és una incògnita. Anem a veure què passa. Enguany, per la climatologia que tinguérem a lo llarg de 2023, tinguérem un estiu en febrer i març i tinguérem un hivern en abril i maig. Alterar la floració, alterar la fructificació, el comportament de les plantes. Hem tingut molta fruita anormal i hem pagat les conseqüències els agricultors en un destrio extraordinari i, des de luego, en una mala evolució de les plantes. I en el secà no vull parlar. En el secà, en juliol, enguany passat, donava por el secà, el blat no s'ha segat, l'ha pasturat el ganao, no n'hi ha palla i les vinyes han patit el que no està escrit. I el raïm de pa vi, mireu com està cotitzant-se el vi tinto, en aquest moment les bodegues estan plenes, els préstecs de modernització, etc., s'han de pagar per als agricultors i les cooperatives i els comerços no compren el vi. I el vi està almacenat. La crisi és molt gran i algú tindrà que donar explicacions. Per això anem a començar a eixir al carrer i pròximament, jo tinc reunió en Madrid el dia 1 i ja anem a decidir què se fa, al igual que estan fent en Europa tots els agricultors, perquè ningú es queixa sense motiu. I en Europa, en Brussel·les, des de luego, sintonia en el camp no la tenen, ens utilitzen com a moneda de canvi en tots els acords internacionals i el que no pot ser és que nosaltres siguem més paganos i que algú no vulgui veure la realitat que està vivint-se en el món rural. Estan patint una sequera prolongada o encara no estem ahí? És a dir, si no plou en els pròxims mesos, com cal, vostè què augura? És molt difícil que a partir d'ara les plogudes siguin importants i els almacenaments d'aigua siguin importants. El regadiu valencià crec que una gran part va a aguantar en les reserves que n'hi ha d'una bona gestió. Però en el secà el panorama és més que negre. O sigui, jo dono per supost que la climatologia no està ajudant-nos i si el 2023 ha sigut dur, el 2024 pot ser molt més dur. Però, ojo, si les reserves no augmenten, el regadiu de cara al 25 ho té també molt oscur. Senyor Aguado, el canvi climàtic ara el provoquem nosaltres amb l'activitat humana. Això no passava abans. I aquesta circumstància, aquesta realitat, a quins reptes du a l'agricultura valenciana? Bueno, indudablement, l'agricultura té que previndre aquestes circumstàncies climàtiques i, per tant, tenim molt que fer en investigació per adaptar les plantes a condicions de sequera, de molt menys humitat, d'adaptació a la lluita contra plagues, ja que no tenim matèries actives per a combatre-les, la lluita biològica, tot a través de la investigació, les noves tècniques genòmiques, el CRISPR, que en Europa són incapaços de posar-se d'acord quan està en pràctica en tot el món, o s'espavilem o el Mediterrani pot veure créixer el desert d'una forma preocupant. I, naturalment, així les pluges van a ser puntuals i a voltes desastroses. Però quanta aigua deixa que cau que se'n va al mar, podíem retindre, almacenar en gots, però per això hi ha que construir gots, hi ha que guardar-la, perquè jo recordo quan era xicotet que jo soc d'una zona de Picassent i teníem molt de secà. I les persones antigues del poble, per treballar els camps i tot, teníem els xups. Fèiem reguers de desaigüe, almacenàvem més aigua i quan anaves tenies aigua. Si tenies que pulveritzar per una plaga, en coure o el que sigui a les vinyes, tenies aigua. No tenies que portar-la des del barranco de casa o d'un altre lloc. Avui en dia, aquesta cultura de la previsió s'ha perdut en gran mesura
I ante el canvi climàtic, que tots diuen que està ahí, tenim que posar una sèrie de mitjos per a administrar l'aigua adequadament. Hi hauria que anar a Israel per veure de quina forma utilitzen fins a l'última gota. No és que estan mantenint el regadiu que tenien, és que estan entrant al desert i ampliant la barrera verda per conquistar parts del desert i produir. Així estem en les antípodes. Així estem permitint que avanci el desert. La millor barrera de mantenir el cor d'Europa verd és un Mediterrani verd. I algú està perdent eixe oremus. Millán ha faltat aquesta setmana passada. És un especialista, assessor europeu de primera. Tenia uns escrits i uns mensatges i uns estudis científics, fruit del seu camí des de Canadà fins ací, a Europa, que és sublime. Bueno, ningú li fa cas. Parlava inclús de la contaminació. Molts pensen que els nitrats són de l'agricultura, que la majoria de nitrats de contaminació en moltes zones no són l'agricultura. Si es posa un medidor de nitrats en una terrassa del centre de València que no n'hi ha horts, veurà que n'hi ha unes precipitacions que és propi dels gasòleos, gasolines i de tot, perquè va a l'atmosfera i els sulfuros i tot reaccionen i se fan àcid nítric. Però és que algú té que ser científic i rebatir. En Europa, en Brussel·les, en aquest moment el debat científic està a la baixa. Els criteris científics estan derrotats per el fundamentalisme ecològic radical, que és filosofia, però que no xafa terra. I això és un perill que tenim en la societat actual i com els grans partits estan en mans de minories radicals filosòfiques. Això no havia passat mai i això va tindre un efecte desastrós per a l'economia, el funcionament de les capes socials, perquè en agricultura, en aquestes pràctiques, el que se'n va no torna. El que se'n va de l'agricultura no torna. I hi ha que recuperar terres, hi ha que cuidar-les, hi ha que garantir la suficiència alimentària en tota Europa i no dependre tant de països tercers que ja mirem Gaza, Mar Rojo, Ucrània. Crec que algú tenia que anar pensant una miqueta més que això no sabem on acaba. Posem un exemple o dos del fonamentalisme ecològic del qual ha parlat ara mateix. Bueno, pues l'aplicació de Brussel·les per aquesta exigència, especialment del que era vicepresident de la Comissió Europea, Frans Timmermans, holandès per cert, pues bueno, no deguem de treballar les terres, deguem de deixar que creixi la brossa. Si imagineu un camp d'armelers o de vinya en Utiel-Requena, de secà, que deixes créixer la brossa, què creu que va produir aquesta vinya o aquest armeler? No va produir res. En juny estarà sec. I al segon any es morirà l'arbre. Senyores, algú té que dir a Brussel·les que és que jo tinc que anar en el tractor i tinc que treballar el camp i tinc que mantenir la terra dalt mollida perquè mantinga la poca humitat que n'hi ha en el terreno. És que jo, així en el regadiu, en la ribera, quan cuic els caquis, ara ja no estaven en cabàs a l'ombro. Estava en un tractor que porta un palot darrere que pesa el que pesa i que quan plou, que és quan és l'otoño, que així plou, el tractor fa uns carrils de pam i que això les persones que van a treballar al camp no poden anar trencant-se els peus. S'ha de treballar, se té que aplanar i se té que enterrar i si el regadiu és a manta, jo no puc deixar la llenya i la brossa tritura dalt perquè després l'aigua l'arrastra al final i me mata els 10 últims arbres de cada tira, o els 15 arbres. O sigui, és que algú té que pensar en la realitat pràctica. És que des de Brussel·les, en la complicitat dels nostres polítics, tinc que dir-ho, creuen que això és com Brussel·les i Alemanya i Holanda, que plou totes les setmanes. És que allí no reguen, és que allí es plou, tenen la bendició, estan beneïts. Nosaltres tenim que regar quan ve el calor perquè hi ha que garantir una qualitat de vida a les plantes donant-los l'aigua que necessiten. I així se tenim que dutxar més que en Holanda perquè així suen molt si estem en el camp. I en Holanda poden permetir-se el lujo de no dutxar-se una setmana si volen perquè no han suat la camiseta. I així se la suem. I s'han de dutxar tots els dies, i a voltes 2 voltes. I aquestes diferències d'Europa, que és molt gran, tenim que saber-les i les normatives que deixen de Brussel·les tenen que ser objectives. I l'ecologista de saló de Brussel·les no pot exigir que desaparega el glifosato, un herbicida, quan els propis especialistes científics de la Comissió Europea en la Comissió d'Agricultura del Parlament estan explicant científicament la inocuïtat
la facilitat i la necessitat que es necessita d'aquest producte, que al final s'ha añadit 10 anys d'utilització. S'ha prorrogat. S'ha prorrogat 10 anys, quan els ecologistes radicals l'únic dato que han aportat és se dice. Se dice no és científic. Lo científic és que l'Institut d'Investigació que han avalat les millors universitats d'Europa han dit inocuo. No se observa ninguna conseqüència. En un ús racional, O sea, no s'oblidem. Jo puc agarrar un tubo d'aspirines i me farà de l'estómago, però si jo me prenc l'aspirina, com diu el metge, puntualment i ho utilitzo adequadament i professionalment, i per això tinc una formació, i si vaig a comprar un producte tinc que tenir un carnet de coneixement de com s'utilitzen les coses, crec que no és tan complicat fer les coses bé. Són les 9:32. Ja estem conversant amb Cristóbal Aguado, el president d'Abasatge, en aquest punt de l'entrevista. Li pregunten els periodistes que avui ens acompanyen. David Bruguera. L'estava escoltant parlar de l'ecologisme radical. Abans havia parlat del canvi climàtic. Vostè pensa que el canvi climàtic és una teoria de l'ecologisme radical? No, totes les persones sensates saben que el clima evoluciona i que en aquest moment portem més de 100 anys utilitzant molt de petroli i moltes coses i tirant moltes coses a l'atmosfera. I de quan en quan deixa un volcà que tira barbaritats i tot això és el que genera els canvis en la naturalesa. I que això hi ha que combatir-ho intel·ligentment, en un ús racional, utilitzant les mesures adequades. Però jo crec que és que mantenim... Jo parlo de radicals perquè són persones de saló que mengen tots els dies, que se visten molt bé, que utilitzen el cotxe, i jo dic que els ecologistes de veres som els que fem el bosc verd, que no es crema, és que generem a través d'aquest bosc que han creat, que no ens ho reconeix Europa, generem oxígeno i fixem CO2. Això són els ecologistes de veres, els que xafem la terra del camp i mantenim el bosc verd. Per això dic jo que el radical és una cosa, i el radical té que vindre a veure a les fonts des que practiquem l'ecologisme de veres. L'agricultura que es feia fa 40 anys, avui no té res que veure en la que es fa avui en dia. No, avui en dia sabem, coneguem les matèries actives, sabem les dosis. Avui en dia s'utilitzen noves tècniques de producció. La producció normal, que n'hi ha avui en dia en Europa, és la més exigent del món. I això la practiquen els agricultors. Però també tenim que tindre ramat, tenim que aportar matèria orgànica, i n'hi ha moltes coses. En Holanda n'hi ha una agricultura intensiva i industrial que conviuen en les zones poblades, que tenen uns sistemes de treball respetuosos enormement i que crec que al final ells són els que mantenen aquesta manta verda de recuperació de terres, inclús guanyades al mar Atlàntic del Nord. Entonces jo crec que l'ecologista radical és el que parla sense raons científiques. El que defèn pràctiques com que el lobo té que campar a sus anchas, los jabalís tienen... Sí, jo no estic en contra ni del lobo, ni del jabalí, ni dels patos, però estic a favor de que n'hi hagi un número, però no un número tan gran que se mengen la collita, que me trenquen les infraestructures, a veure si m'entens, que estan generant barbaritat d'accidents en la carretera, i el que xoca un jabalí perd el cotxe. I algunes persones han mort en aquests accidents. Jo dic que jo parlo d'un ecologisme sensat que va unit amb nosaltres. I crec que nosaltres i els ecologistes polítics devien tindre una millor connexió i coneixement de la realitat, perquè demonitzar els agricultors és el pitjor que poden fer. I en aquest moment, en la pràctica europea, s'està demonitzant els agricultors. Ens estan posant unes medides que no són assumibles. Ens han posat en acords internacionals en una situació de competència desleal. No n'hi ha reciprocitat. Un agricultor de taronges, d'Egipte, de Marruecos, de Turquia, de Sud-àfrica, entra sense pagar ni un cèntim en Europa. Però no tenen les obligacions que tenim nosaltres. Això no és sensat ni és democràtic. És un abús dels polítics de Brussel·les pressionats per algú. En aquest cas, per el que era vicepresident de la comissió, l'holandès que ha dit jo, que és una peça de molt de cuidado, que ha generat que n'hi haguera un partit agrarista en Holanda i que tragueren un 15 o 20% de vots, de colp. O sigui, algú té que reflexionar. En aquest moment en Berlín estan tots els tractors dins de Berlín i en totes les capitals d'Alemanya. Jo d'un moment a l'altre vaig a convocar marxa verda en la Comunitat Valenciana i possiblement es convoca en tota Espanya i en accions de protesta. Quan?
Pues molt pronte, perquè el dia 1 tenim la reunió en Madrid i jo ja vaig adelantar-me demà, en què vaig anunciar que anem a eixir al carrer. Ha canviat el Consell? És a dir, com veu a Basaja el canvi d'orientació del Consell o de signe polític del Consell? Es nota o és tot igual? Mira, n'hi ha persones de molt bona voluntat ara i n'hi havia antes. Però sense diners, en la situació que s'encontra a les estructures agràries valencianes, se poden fer pocs milagres. I el Consell en Agricultura està maniatat. L'únic lloc que té un pressupost prou viable avui és l'IVIA, l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries, que l'anterior Consell va fer una contractació important. Tenim uns magnífics especialistes. Fa falta canviar les normes de gestió per ser molt més productiu, però indiscutiblement en algun lloc s'ha pogut cuidar un poc l'aspecte perquè totes les organitzacions portaven temps reivindicant-ho, però en moltes més aspectes, com infraestructures, la llei de l'horta, estan condenats al fracàs perquè no tenen els mitjans suficients per poder fer aquesta recuperació de la normalitat agrària que devia haver a nivell productiu. L'eslabó dèbil de la Comunitat Valenciana en aquest moment és la producció i seguir sent una potència, la Comunitat Valenciana, en producció agrària. Però això pot caure ràpidament i en l'aplicació de la nova PAC va ser un autèntic desastre. Som l'única comunitat d'Espanya que segueix perdent terra de cultiu i els camps que s'abandonen acaben sent metge i pólvora pels incendis de l'estiu. Senyor Aguado, ara li cedís la paraula a Vicente Ordaz i a Violeta Tena, però clar, no puc deixar, ha deixat la pilota votant. He de rematar, ja veurem si marca gol o no. Vostè acaba d'anunciar que pròximament les organitzacions agràries, entenc, convocaran una protesta agrària a les carreteres espanyoles. És això el que ha dit? Sí, jo crec que la situació agrària valenciana i espanyola, en la nova PAC, les directius que n'hi ha en Brussel·les i, des de luego, la demonització que n'hi ha dels productors agraris que no tenen una seguretat de renta, que estan expulsant-nos del camp, que no s'incorporen jovens i que fins als majors no poden eixir perquè estan endeudats, crec que aquesta situació mereix una reflexió i mereix que, al igual que tots els homòlogos en Europa que estan eixint, que nosaltres també tenim que eixir. I pròximament cada organització ja està anunciant mesures. La Unió ja, crec que va esta setmana, a principi de febrer, té que anar a Madrid, la Unió d'Uniones. N'hi ha altres grups que estan volent eixir i nosaltres no anem a quedar-se en casa. Però anem a eixir també. Això ho decidiran d'una manera acordada les organitzacions agràries? Serà una proposta, diguem-ne, en tot Espanya o en cada autonomia per separat? O quina idea tenen? Bueno, jo he parlat amb el president d'Asaja, Pedro Barato, ha convocat el dia 1 de febrer comitè i junta directiva nacional. Jo vaig aportar una proposta a aquest comitè i junta d'eixir al carrer. Nosaltres hem fet algunes actuacions a lo llarg dels últims anys que han tingut prou d'impacte i avui hi ha que eixir en tractors, hi ha que eixir la gent a peu, però tenim que fer marxes i, des de luego, al final, veure tots en Madrid per explicar a l'administració que fa falta canvis, objectius, pactats i negociats que milloren la situació dels agricultors. I tot això va fer-se molt ràpidament, ja t'he dit, però València ja va anunciar demà mateixa als mitjos, vos dono la primícia a vosaltres, de que necessitem eixir i que València va proposar això en Madrid i, des de luego, anuncia ràpidament, després del dia 1, totes les accions puntuals que anem a fer. Possiblement alguna falla se faci antes, però bé, això vindrà després. Doncs, bueno, Vicente, Violeta, vos dono la paraula, no tenim molt de temps, ja vos avise i ja em disculpareu, pero las cosas van con bien. Vicente. Señor Aguado, sabe que me gusta mucho escucharlo, pero que siempre que hablamos, con todo lo que usted cuenta, yo me suelo ir muy preocupado. Entonces, vamos a plantear una hipótesis. Con todo lo que usted está contando y conocemos de cambio climático, políticas adversas, falta de presupuesto, poca ayuda por parte de Europa, competencia desleal, si todo ese sistema, si toda esa situación no cambiase y dentro de 3 años, me voy a 3 años, nos volviésemos a reunir aquí, Óscar nos llamase para hablar de la situación, ¿en qué estado estaría la agricultura valenciana si todos estos problemas
que son todos gravísimos y de primer calado, no somos capaces entre todos de darle una vuelta o un cambio de situación, ¿a qué futuro nos podemos ver abocados a corto plazo en un segmento, en un sector tan importante para la población como es la agricultura? Li demana també brevetat també a vostè, La Comunitat senyora Valenciana és Aguado. una potència agrària important. En este moment té una de cada 5 fanecaes perduda, que no es cultiva. Una de cada 5. Si d'ací 3 anys no se prenen les mesures oportunes, aquesta quantitat haurà pujat d'una forma molt notable. València, la Comunitat Valenciana, haurà perdut un potencial productiu agrari important. Molta gent que té més de 70 anys ja no estarà. Si no s'incorporen joves, el panorama serà negre. I algú tindrà que pensar que tindrem que comprar fora. València i Espanya ja no serà la potència citrícola que és, ni la potència productiva que és, i això tindrà una influència notable. Violeta Tena. Jo dos preguntes. Una té a veure amb el dret civil valencià. Vostès es van manifestar obertament a favor de la recuperació del dret civil valencià i volia preguntar-li què li sembla la decisió de Partit Popular i Partit Socialista en el Congrés dels Diputats de vetar, que això pugui substanciar-se d'alguna manera. Això seria una pregunta. I l'altra té a veure, vostè parlava ara de manifestacions. Este dissabte també hi ha una manifestació a València, està convocada per la Plataforma per una ubicació racional de les energies renovables. Ha parlat vostè molt de l'agricultura de regadiu, però estem veient com en moltes zones de l'interior del País Valencià, en les zones de secà, estan apareixent grans projectes, megaplantes solars fotovoltaiques que en moltes ocasions amenacen l'agricultura de secà que queda. Volia preguntar-li també com veu aquesta situació. Bé, indudablement és necessari que les plantes es munten des d'un estudi molt objectiu, perquè si se poden fer en zones de baixa productivitat i que molesten el menys possible, aquesta energia és necessària perquè és el canvi de generació d'energies d'una forma molt clara. I crec que és l'assignatura pendent. Avui en dia, sentar-se en una taula les parts interessades és important, però posar una planta en un poble que té millor vinyes i que li van agarrar totes les vinyes i la cooperativa se'n va a pique, els treballadors no van a poder tindre feina, etc., crec que és una equivocació de plantejament. Els punts d'entronque de les plantes de renovables tenen que ser estudiades en més deteniment i això és un benestar general i l'administració té que tindre-ho en compte. I segon, en el dret civil valencià, crec que és una assignatura pendent que tenim. València és una comunitat dèbil a nivell nacional, sempre hem sigut gent massa modera i això ens passa factura. A mi no me sorprèn en absolut de que no s'incluïsca el punt perquè sense l'acord del Partit Popular i Partit Socialista no es pot tractar el tema, però sí que m'havien fet arribar alguns recaus persones a les que havia preguntat de que pareix ser que altres comunitats també estaven intentant posar altres punts. I el tema és, com sempre, si no n'hi ha un consens molt més ample i la cosa va bé, no se posa. I crec que s'ha anat a lo mínim, que era la paraula que havia que canviar, i s'ha decidit, per lo vist, que no se va ampliar. A mi me dol, perquè som els únics que estem 300 anys i pico esperant aquesta recuperació d'uns drets que mai devíem d'haver perdut. Encara que prenguérem una guerra, era una guerra dins d'Espanya i no se pot alterar el curs de lo que ha sigut sempre costum històrica. Però, lamentablement, els valencians sempre som els que perdem en Espanya, quizà algun dia siguem més capaços d'unir-se. I quizà així se fa una taula política i que se planta cara als partits nacionals a l'hora de fer valdre més els interessos valencians que avui per avui aquesta situació nos dona. Doncs amb aquesta reflexió acabem, la reflexió de Cristóbal Aguado, el president d'ABA Asatxa, que ens ha anunciat que el camp valencià i a tot Espanya eixirà pronte al carrer amb tractors i a peu, ha dit, per a protestar per la situació que està vivint. Cristóbal Aguado, gràcies per la conversa, que vagi tot molt bé. Moltes gràcies.